un petit text que consta en molts informes i a molts llocs i que referma la importància d'aquesta actuació. Vull dir, la zona on ens trobem constitueix l'exemple més espectacular de colada basàltica amb morfologies prismàtiques de Catalunya i de la península Ibèrica i es troba inclosa en l'inventari d'espais d'interès geològic de Catalunya elaborat pel Departament de Territori i Sostenibilitat. I això que us acabo de llegir em permet, davant de les càmeres, reclamar de l'administració de Catalunya que dintre de les seves possibilitats prestin un interès especial a la zona on ens trobem. Reclamem que l'espai es dignifiqui i que la cinglera, que és un espai únic i singular, doncs s'hi dediquin tots els esforços doncs, al seu manteniment, a la seva conservació i sobretot a la seva difusió. Abans ja he dit que tots aquests espais que tenim, els espais que hi ha a Sant Joan i a molts indrets de la comarca de la Garrotxa, representen un dels punts de l'atractiu turístic que té aquesta comarca, que està contribuint d'una manera important al desenvolupament econòmic i social de la comarca. I per tant penso que aquestes coses s'han de cuidar i s'ha de tenir molt en compte. I és que tampoc demanem massa. Només demanem una planificació i que cada any es puguin invertir uns diners en aquest manteniment, en aquesta difusió i en aquesta consolidació. Jo sóc d'aquelles persones que sóc optimista, no vull aquí transmetre un missatge de pessimisme, però sí que vull transmetre un missatge realista. D'actuacions se n'han fet, el que passa és que aquesta comarca necessita més. Aviam, aquí tenim un gran problema, és una comarca d'una vegetació exuberant, la vegetació doncs, creix a vegades d'una forma desmesurada i aquest tipus de coses s'han de vigilar i s'han de controlar. I a més que abans ja també s'ha fet esment, tenim el gran problema de que des de fa uns anys doncs, hi ha una sèrie de plantes invasores que ofeguen les que són autòctones i que, per tant, com a mínim cada any s'hauria de fer alguna actuació, petita o grossa. Aquí es tracta només de planificar i de trobar aquells recursos que ens permetin cada any fer alguna cosa. Des del meu punt de vista és així de senzill. A vegades les coses no són tan senzilles com semblen, però per almenys hem de lluitar per això. Jo l'únic que veig és que els tècnics, a l'hora de buscar solucions i a l'hora d'exposar els problemes, també tenen les seves diferències i els seus punts d'opinió que no a vegades no coincideixen, sinó que a vegades divergeixen. Però lògicament la vegetació sí que influeix en el desenvolupament millor o pitjor de la geologia de la cinglera. Però sí que de tant en tant doncs, es desprèn un tros, un prisma o un tros de roca. Si vosaltres coneixeu una mica la formació i l'evolució de la cinglera de Castellfollit és fruit de dues erupcions volcàniques en el temps i les característiques són molt diferents les de la primera erupció de la segona, vull dir la primera erupció que representa la base de la cinglera, després varen transcorrer molts i molts anys, a sobre s'hi va anar acumulant una capa de terra, de sediments, i després va venir l'altra erupció volcànica, que és la que va formar aquestes capes prismàtiques que veieu vosaltres de mitja cinglera cap a Navon. Lògicament, diuen els tècnics que la cinglera és un element geològic viu que amb el temps doncs, es transforma. Abans també se m'ha preguntat si hi havia tingut alguna afectació sobre la cinglera. Estem parlant d'actuacions a una distància suficient com perquè no hi hagi cap afectació. A part, estem parlant de tala, vull dir, el sistema radicular segueix per sol, l'estabilitat la segueix tinguent i tampoc estem parlant d'uns arbres que facin unes arrels a molta profunditat, sinó que són precisament arbres que fan arrels superficials bàsicament per buscar l'aigua, que ja la tenen prou amunt com per
la situació on es troben, que estan a prop de l'aigua, no? També han de tenir un efecte educatiu, no? Que per això es fan aquests plafons de les diferents actuacions que, on s'intervé, per tal que la gent valori l'entorn natural i sobretot doncs, no el respecti i que no s'hi tirin doncs, deixalles, perquè realment l'esforç dels nanos, dels treballadors que han estat traient coses, no només és treure-la del riu, sinó que és transportar-la, no? I pes i dificultat a nivell de gestió i, per tant, un cost econòmic que es podria dedicar doncs, a temes, no?, més naturals o d'espècies o de potenciació del bosc de ribera, com és l'objectiu principal de l'actuació i no la neteja